Doncs em dic Joan Marc Jobal, soc director al Ministeri de Cultura del Govern d'Andorra i soc alumne o exalumne de la segona promoció de batxillerat de l'Escola Andorrana. Tots els relacionats amb el pas com de la vida, de la protecció, la por que teníem de fet de sortir una miqueta d'aquest petit paradís, d'aquest petit lloc segur que era per nosaltres l'Escola Andorrana i el vertigen que ens feien, a banda acadèmicament, el fet d'haver passat la selectivitat per aquells que volíem anar a estudiar a Barcelona principalment, tot l'estrès relacionat i alhora l'emoció relacionades amb el fet d'acabar el batxillerat i anar-nos a estudiar fora. Una de les coses que recordo amb més intensitat és el fet que s'apostava molt i ens deixaven molt viure la nostra pròpia individualitat. Érem una comunitat, l'Escola Andorrana sentíem que érem una comunitat molt maca, molt cohesionada, formàvem part d'una cosa que ens pertanyia i alhora se'ns incentivava molt la individualitat, poder-nos expressar individualment, la nostra individualitat, la nostra marca personal. I això ha estat clau a viure aquestes experiències, viure aquest enfocament de l'educació, del nostre desenvolupament com a persones i com a persones adolescents a l'època, per després la meva vida. Que recordin bé els valors, que recordin bé les oportunitats que han tingut aquí i que intentin mantenir aquest punt de partida per tot el que els espera en endavant. Aquest crit a la tolerància, aquest crit a la comprensió de la diversitat i aquesta comunitat. I que no abandonin mai el contacte amb els seus companys de classe del batxillerat, perquè després al retrobar-los més endavant els donarà molta satisfacció i perquè reconnectaran amb aquella sensació de comunitat. M'agradaria molt explorar el llenguatge audiovisual. M'agradaria haver tingut experiències amb el llenguatge audiovisual, amb el cinema, amb tota la producció audiovisual. És un camp que penso que avui en dia està molt connectat amb l'àmbit de les humanitats, de la creació, i per tant penso que és una de les coses que m'hagués atret i seduït molt a l'època.